Són de l'escola Minatsuki? Sí, avui fan un entrenament amb el club d'atletisme del nostre institut. Espera't un moment. Oi que l'Ueki era del club d'atletisme? Podria ser que entre ells hi hagués un escollit infiltrat i mirés de lluitar contra l'Ueki. No puc quedar-me de braços plegats. Ostres, de veritat que l'Ueki t'agrada tant? Bé, doncs, ara començarem l'entrenament conjunt d'atletisme de les escoles Minatsuki i Hinokuni. Primer de tot farem una cursa pel barri. Farem el recorregut habitual. Ueki, espero molt de tu. Demostra a l'escola Minatsuki de què ets capaç, D'acord. Aquest el Ueki és el que va batre el rècord absolut de secundària dels 100 metres llisos a l'últim campionat que es va celebrar, oi? Sí, però just abans de creuar la meta se'n va anar corrents al lavabo i el seu rècord no va quedar registrat. La gent amb talent és tan diferent. Adachi, no siguis un llast per nosaltres, entesos? Quan aconsegueixi el talent de córrer, batré el rècord de secundària i canviaré el panorama. Comencem! Haig d'estar pendent de l'Ueki tant com em sigui possible. Si comencés una lluita... És mal a una persona que no fos un escollit dels seus talents. Un dels seus dons desapareixeria. Ara li queden 9 dons en total. Però si es quedés sense cap, l'Ueki desapareixeria. Però tot i això, aquest Ueki sembla que ara s'ho estigui passant la mar de bé corrent. Què fan? Surten de l'escola? Ueki! Hola, em dic Adachi i sóc de l'escola Mina. Vols que correm junts? Doncs no. Corre al teu ritme, Adachi. Jo ja miraré d'anar al teu pas, Ueki. Llavors, perfecte. L'Adachi és un babau. No sap administrar-se les forces. L'Ueki és massa ràpid per mi. Quin ritme més fort. La gent amb talent per córrer no es pot comparar amb res. Senyora, posi'm un pastís i també... Ueki! T'equivoques! Era per aquí! N'estàs segur? Aquest no és el trajecte que fem normalment. És igual. Aquí ja ens anirà bé. Serà la teva porta cap a l'altre món. Hayao Adachi, escola Minatsuki 2C, número de pupitre 1. El que li agrada més fer, corre. Puc convertir el cotó en piques. Jo puc convertir les deixalles en arbres. Et penso derrotar aquí mateix i ara. No els he pogut agafar. Quina llàstima. Què? L'Ueki encara no ha tornat? Em pensava que faria estona que hauria arribat a la meta. Com? Que l'Adachi no ha tornat? Segur que ha fet campana, aquest noi. Per això no vull gent sense talent a l'equip. Això em fa molt mala espina. Com a sent? Mori, què hi fas aquí? El mateix li dic. Què fa? Per cert, ha vist l'Ueki? L'Ueki? He vist que corria per allà. Porti-m'hi, sisplau! No pot ser. Ueki! Ostres, si no acabo això... Quedaré en ridícul amb els de la cursa! Ara no hauries de pensar en aquestes coses, burro! Oh, Mori. Qui ets tu? És veritat. Com que no sóc una escollida, si li faig d'escut no el podrà atacar.
no s'hi han de ficar. Com a set! Ha de fer alguna cosa! Ho sento, si intervinc en el combat per ajudar-lo, aniré de cap a l'infern. Sembla que ens han destorbat. Tornem a començar! Weki. A mi, des de fa molts anys que m'agrada córrer. Quan anava a primària, sempre era dels primers quan fèiem curses. Però quan vaig arribar a secundària, es va veure que no tenia talent per córrer. Jo m'he esforçat molt, però només aconsegueixo millorar els temps molt a poc. Però si guanyo aquesta lluita, podré aconseguir el talent per córrer que no he tingut mai. I tampoc no hauré de deixar el club d'atletisme. Em podré venjar de tota la gent que ara em tracta com si fos burro. Si tinc aquest talent, ja no em caldrà esforçar-me i deixar-me la pell a la pista com un idiota. I tu, Weki, m'ajudaràs a aconseguir-ho! Weki! Esforçar-se és una cosa natural per qui li agrada córrer. A qui li agrada cuinar, s'esforça tant com pot per fer una bona cuina. Qui vol cantar, s'esforça a cantar bé. Per què et sembla tan dolent que un s'esforci? No t'acostis! Ens esforcem per fer les coses que ens agraden i, en canvi, tu et poses a dir ximpleries. Tu no ho entens! Tu no entens com em sento! Ara no te'n podràs acostar. Primer et fas el gallet i ara t'agenolles davant meu? Ostres, tu! L'ha mogut com un tal! Molt bé, Weki! Cada vegada té més idea de com fer servir el seu poder. Me n'alegro moltíssim. Aquesta vegada tampoc ha perdut cap do. És veritat, perquè estava previst que el pròxim talent que perdria seria el talent per córrer. Què? I per què ens havies de dir això així de cop i volta? Que hi ha un ordre establert a l'hora de perdre els dons. Però si sap que el proper do que perdrà és un que valora tant com el de córrer, l'Ueki també anirà més alerta a l'hora d'evitar de perdre'n, no trobes? Sí, això és veritat, però